La porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa, la porqueta. Fem volar l'Estel. Avui fa un dia preciós. La Pepa i en Jordi són al parc amb els pares. S'hi han emportat un estel per fer-lo volar. En Jordi serà el primer de provar-ho. Corre tan de pressa com pot. Però l'estel no s'enlaira. Però que no ho veus, que ho fas malament? Has de córrer molt més de pressa. Mira com ho faig jo. La Pepa corre tan de pressa com pot. Però l'estel tampoc s'enlaira. Si no bufa el vent, l'estel no s'enlairarà, encara que correu ben de pressa. Ens haurem d'esperar una estona a veure si s'aixeca una mica d'aire. Ostres! Mireu! Ja comença a fer vent! Ara que fa vent sí que volarà l'estel. Ara en fa molt de vent. Potser massa i tot. Gràcies, pare! Ara el fa volar el pare, l'estel. Fes-lo anar més en l'aire. El pare en sap molt de fer volar l'estel. Ostres! Sí, la veritat és que hi tinc força traça. Vés en compte amb els arbres. Se t'hi pot quedar enredat. I ara, tranquil·la, que sé el que faig. Ara, pla! L'estel s'ha quedat enredat en un arbre. Ostres, tu. Oh, Ostres! No ploris, Jordi. Ara el pare el farà baixar. No pateixis. Visca! sí, esclar. Vigila, hi ha un bassal de fang aquí. A la Pepa i en Jordi els agrada molt jugar a saltar els bassals de fang. Podem saltar una estona? Una mica... No, que no vull que quedeu ben empastifats. Sisplau. A veure, deixeu-me passar. Vigila, que no caiguis. Tranquil·la, que ja sé el que faig. Vés en compte, pare. Va, pare, que ja et queda molt poc. Deixa-ho estar, que no veus que no t'aguantarà aquesta branca. No diguis ximpleries, i és clar que m'aguantarà. Tampoc peso tant. Ja el tinc. Visca! El pare ha recuperat l'estel. Ai! Ostres, ara han quedat tots plens de fang. Només és fang. Per sort, el pare no s'ha fet mal. I ha pogut agafar l'estel. Visca! Mare, ara que ja anem plens de fang, podem saltar el bassal? Ara ja no us puc dir que no. Ben mirat, ja no us podeu embrutar més. A més, avui li tocarà al pare rentar la roba. Ah, sí? A la Pepa i en Jordi els agrada molt jugar a saltar els bassals de fang. Al pare i a la mare també els agrada jugar a saltar els bassals de fang. A tots els agrada jugar a saltar els bassals. De fet, jugar a saltar sobre el fang és tan divertit com fer volar estels. Soc la Pepa. Soc la Pepa. Soc